Entrevista 66, avui toca parlar d'esport, toca parlar d'educació, toca parlar de solidaritat. Són moltes coses juntes, però que ara veureu que tenen sentit en aquesta cursa que d'ací un mes, queda més o menys, ara parlarem d'ella, és la 10K solidària de la Salle. Tenim amb nosaltres Àlex Olzina, gràcies per estar així amb nosaltres. Eres un dels organitzadors d'aquesta cursa solidària, que són ja... Ho poso així, vinga, vaig a mostrar-li a la gent. És la tercera edició de la 10K solidària de la Salle i que volem que ens contes un poquet. Ara, més o menys, queda un mes. Com esteu vivint? Ho teniu ja tot preparat o encara no? Pues bueno, primer gràcies per convidar-nos i estar així xerrant un rato. Després, sí, jo sóc un d'ells, dels mestres que s'encarreguem d'organitzar això. Falta Elena i Juan. Sí, s'hi ha apuntat, però no sí, m'ha adelantat perquè no se m'oblidi. Està bé que t'adelantes. Sí, m'han deixat així i bé, sí, ara d'ací un mes ja comença la carrera tercera. De moment anem en moltes ganes perquè la primera i la segona van eixir bé, els nostres fallets, però que cada any intentem millorar-ho. Això és precís, que sempre n'hi hagi alguna cosa, i més quan implica tanta gent, no? Sí, al final sempre intentem tindre tot controlat i bueno, així més o menys així naix, la gent està responent molt bé. El primer any vam tindre 600 inscrits, el segon 800. Aquest any 1.000. Aquest any... en aquesta ratxa, no? 600, 800, 1.000. Sí, a veure, si només superar-ho en una persona ja seria tot un èxit. Sí, no? I fins i tot mantindre. Està clar que no sempre podem estar augmentant de gent, però bueno, això ja ens indica que la cosa està bé, que els corredors estan contents, que la gent està contenta i bueno, també és de veres que no es participa només venint i corrent, que sí, sinó que pujant aquest dia a la Salle, que anant en la família, disfrutant de les colxonetes, del bar que tenim, de totes les begudes i menjar que posem a disposició de la gent. És més que una prova esportiva, és un dia d'ambient, sí, de bon ambient, de família, en amics. És un dia o un matí solidari, és en què la gent que li agrada córrer i que li agrada caminar i participar té el seu lloc, i la gent que decideix anar, passar un matí en la família, un matí diferent, no fer sempre el mateix, pot pujar i també participar del dia solidari. 28 de març, a les 10 del matí. 28 de març, a les 10 del matí és la carrera, dissabte. Estem parlant de dissabte, perquè la gent ho sàpiga, que marque ja en el calendari aquesta data i que s'apunten a la cursa. Com poden fer-ho? Com poden inscriure's? Doncs n'hi ha dues maneres. Una manera que és en la pàgina de www.mychip.es, ahí té un buscador, posant 10K solidària a la Salle, ja apareix. I l'altra que és anar a la tenda d'Urban Running, que és enfront de l'Eduardo Latorre. Correcte. I ahí també estarà Andrés i ahí també es pot apuntar presencialment. O sigui, qui vulgui eixir de casa per apuntar-se pot fer-ho, i qui vulgui quedar-se en casa per apuntar-se també pot fer-ho. Correcte. D'ambdues maneres regalem una pulsereta que si vas a Urban Running ell mateixa te la dona, i si ho fas per internet, en el mail que t'envien vas a la Salle, en secretaria, i ahí te la faciliten. Has vingut corporatiu, eh? Sí, vam decidir que ja que veníem i que eixim en la tele, almenys que siga... Que es veig ahir 10K solidari a la Salle, al Coi, i Junts per un somriure. Correcte. Eixe és el lema que van decidir fa 3 anys, perquè volem recalcar que al final és un dia, és una festa de l'esport i en si de solidaritat. Volem que tota la gent que puge se'n vagi en la sensació de dir xico, que bé m'ho he passat, i damunt ajudant, sí, perquè és molt important per a nosaltres dir que tota l'ajuda que donem sempre va a fundacions locals, xicotetes, que gairebé no tenen eixa ajuda econòmica per part de les institucions, ni més que res, perquè al final són moltes les fundacions que ho necessiten. Aleshores sí que sempre, parlant amb l'Ajuntament i tal, decidim quina és l'associació local que més falta li fa per l'ajuda econòmica i social, perquè també intentem que siguin un poc visibles en els nostres dies, i així també que la gent conega la funció que fan també molta gent en aquests llocs. Aquest any, concretament, és la Fundació AEPA. Correcte. Aquesta fundació, per a qui no la conega, tracten les addiccions. Parla'ns un poc d'ella.
Doncs jo abans d'interessar-se un poc enguany per aquesta associació no la coneixia, i al final això és precisament el que no volem, que la gent no conega les fundacions superimportants com en aquest cas AEPA, que és una fundació que s'encarrega en l'estudi i la prevenció d'addiccions. Quan ens van suggerir aquesta fundació, el primer que vaig pensar jo personalment, dic, gent que està en la droga i necessita ajuda. I sí, també, però també hi ha altres addiccions, no és l'únic. De fet, és una part minoritària també d'elles. I es van donar compte que parlant amb la gent d'AEPA n'hi ha molta addicció també al joc, que últimament sentim en els diaris i demés, i que ja no és el prototipo d'home, de fet, ho escoltava l'altre dia, home baró de 40 i pico anys, que és el prototipo sinó que cada vegada més alumnes de l'ESO està clavant en el tema de les addiccions, d'entrar, d'apostar, del partit de futbol, de tal, que a poc estan gastant els diners que no tenen. Perquè al final és que arriba a un punt en el que comencen a robar per poder pagar aquestes addiccions del joc, en aquest cas. I també una altra problemàtica d'aquestes és que dins d'AEPA, que és la fundació que està al llarg del territori valencià, però en Alcoi té un centre de dia per a gent que té la seva pròpia família i que el que vol és un poc aprendre a ja no tindre aquesta addicció, però que té família. Per tant, va al centre de dia, passa el dia fent tallers, fent formació i tal, i se'n torna a casa a dormir. Però què passa? Que molta gent en aquestes addiccions, malauradament, abandona les famílies, abandona els seus fills, abandona les seves dones, o es separen perquè en molts casos han hagut maltractes, han hagut robatoris dins de casa que la família, tant l'home com la dona, no poden suportar. Per tant, per a aquesta gent tenen centres de dia, tenen pisos tutelats. Clar, és molt greu quan a mi com a profe m'imagine jo un xaval dels que tinc en classe que poden passar per ahí, perquè al final ningú de nosaltres està lliure de passar per ahí. Jo mateixa puc passar per ahí, la meva dona pot passar per ahí, els meus amics poden passar per ahí. Aleshores, prens consciència de dir, ostres, és que no és en plan, no, és que s'ha enganxat les drogues i ja està. No és això, és molt més ampli. Aleshores, per què no? Si podem ajudar, encantat, no? Al final... Per això teniu aquesta Deuca Solidària, per ajudar. Però no sols ajudeu a EPA, sinó que també teniu la Fundació La Salle Acoge i Proide, que diguem que una part va a... Sí, la part majoritària sempre va a la fundació local a la que escolliu en aquest... Exacte, que en aquest cas és EPA, i sempre tenim, com dins de la fundació de La Salle, tenim com dos rames, que tenim Salle Acoge i Proide. Salle Acoge, en aquest cas just en Alcoi, València, Palma, tenim com uns pisos, en aquest cas en Alcoi concretament tenim un pis en el que fem és posar-se en contacte doncs, en el TEIS, en l'Ajuntament, Conselleria, on els xiquets, una vegada complixen els 18 anys, que estan ja en un centre de menors, una vegada ixen d'aixòs 18 anys, per llei li posen la maleta en la porta i li diuen, mira, ens sap greu, t'estimem moltíssim i volem que t'isca el millor possible, però és que no pots quedar-te així, perquè ara vindrà un altre xiquet, una altra xiqueta que necessita el teu llit. Clar, a mi en 18 anys em diuen, així tens la maleta, vés-te'n, què faig? Vull dir, que no tinc estudis quasi, que no he treballat quasi mai, què faig de mi? Ahí és on entra la Salle. Justament abans de que passi això, l'Ajuntament o la Conselleria es posa en contacte amb nosaltres i ens pregunta, com aneu? Teniu llit per a un xaval, una xavala? Ens conta un poc el cas i nosaltres el que fem simplement és guiar-los, estar ahí per al que necessiten. L'únic que li demanem és que hem d'estudiar, perquè el que volem és que siga una persona de profit en la vida, i la Salle simplement l'ajuda per a matricular-lo, bé, els temes burocràtics, si no té diners ja intentem guiar-lo per a que pugui aconseguir alguna de diners treballant, si no nosaltres som els que li donem aquest impuls per a poder començar a volar, i simplement fem com una espècie de guia per a que una vegada ja tenen els 23, que per llei poden estar, doncs una vegada tinguin els 23 siguin ja unes persones en confiança de poder tindre una independència plena, integral. És sobretot el que has dit tu, no?
el fer-los volar. Correcte. Ese espentonet. Exacte, simplement és intentar fer-los volar i estar baix per si veiem que van a caure, per tornar a rellançar. Exacte. No hem parlat de les modalitats, perquè es diu 10K la Salle, però és que està la 10K, està la marxa 6K, més curt i més light, no? Per al que vulgui fer-ho així, i estan els cursos infantils. Correcte. Clar, li diem la 10K perquè la 10K per a nosaltres és el que en un principi vam voler destacar un poc més, perquè el que volíem era que fos una carrera sòlida, vull dir, que vinguera gent important, gent que li agradava córrer, que es plantejara que cada vegada més el temps de la carrera anara fent-se més curtet, vull dir que volgueren apretar més i fos una carrera bonica, almenys de córrer. Però al mateix temps ens agradava que gent que no li agradara córrer tinguera aquest al·licient de dir és que m'agradaria però no em veig jo corrent. Doncs vam posar la marxa. I encara més n'hi havia gent que ens deia què faig dels xiquets? Clar, què faig dels xiquets? Doncs no patisques, mira, farem una carrera infantil també perquè el que volem és promocionar l'esport dins de la nostra escola i dins de la nostra societat i a banda, quan ells acaben tindrem inflables, activitats vàries per a que els xiquets almenys no estiguen avorrits, mamà o papa o tal, sinó que si els teus fills estan contents, tu estàs content i si tota la família està contenta, esperem que l'any següent pugui repetir, perquè recorda aquest dia com un dia important. Per tant, l'ordre en aquest cas és a les 9 comencem amb la carrera infantil, a les 10 ja comencem amb la marxa i la 10K. I mentrestant els hinchables i tal van funcionant i a banda a les 12:30 que és una altra de les activitats. Una altra de les activitats que l'any passat ja va funcionar molt bé i estem molt contents és el Zumba, que Begoña, que és una artista del Zumba que no para la marxa mai. Que fa manejar-se. Que fa manejar però no para. Fa manejar a tot el món. Sí. I vam veure que funcionava tan bé que l'han volgut, de fet la gent ens ho deia, per tant la repetim. I tot això, durant tot el dia, el que vam oferir l'any passat va ser un servici com si direm de guarderia, perquè n'hi ha pares i mares que volen que el xiquet correga o la xiqueta correga i després correreix. Clar, els hinchables no són vull dir, han d'estar en els pares, perquè tenim un monitor simplement que està perquè no li passa res a l'hinchable i tal, però els pares han d'estar. Aleshores sí que molta gent ens va proposar és que no sé què fer d'ells perquè volem córrer els dos i a veure qui es queda. Doncs no patiu per això. Vam decidir posar, com tenim classes i espai suficient, van dir, doncs posem una espècie de classe on tinguem allí jocs, n'hi hagi gent nostra de l'escola i estiga pendent d'ells mentre els pares estan corrent. Una vegada han acabat de córrer o de caminar, venen, la repleguen i segueixen la festa. Poden fer-ho tot, poden estar els xiquets entretinguts i ells poden córrer. Correcte, i si alguna cosa no ho fem i ens ho diuen, ho farem. Si al final volem que tots estiguen contents. Has comentat això de que voleu que sigui una carrera atractiva. Jo he apuntat així noms com Santi Pedro, Vicente Juan García, Eric Baena, Jordi Bardissa. Sí. Així hi ha nivell, Sí, estem superencantats de tots ells. De l'any passat repeteixen Jordi, Bardissa, repeteix Santi, repeteix Eric, que sempre que han corregut han fet un paper magnífic, sempre quedant en el pòdium. Enguany, l'any passat va guanyar Califa, enguany no sabem si Califa pot vindre per el tema d'agenda. Aquest calendari que tenen ells al final, també és difícil. Sí, Califa estem parlant de que és un corredor ja que corre a nivell internacional i aleshores, claro, fer-lo coincidir que no tinga ninguna carrera important aquesta setmana o la setmana següent és difícil. Però bueno, estem a l'espera de que pugui vindre. I una sorpresa que tenim enguany, que és Vicente Juan, que me vaig trobar un dia corrent en la pista d'atletisme en Bardissa i de fet va ser Bardissa que va dir, tio, estem així estrès i Àlex fa la carrera i Vicente Juan, tio, vine, participa i veuràs que tu passes i tal. I Vicente, però vamos, a la primera va dir encantat. Dic que sí, perquè així també fa participar de la festa als xiquets, que diu que als xiquets ens encanta córrer, així que s'apunta. I de fet vull donar les gràcies perquè el dia següent se'n va a Costa Rica, que se'n va fer allí una carrera, un ultra. És que no para també. No para, sí. Aleshores li agraïm encara més que un dia abans d'anar-se'n doncs vinga i estiga amb nosaltres. Jo volia que ja per anar acabant li digueres a la gent, ja ho has dit, però així en 30 segons, per què val la pena participar en aquesta 10K solidària de la Salle?
Doncs mira, la raó fonamental és que vivim en un món en què ens donem compte, sobretot en l'escola, que cada vegada és més precís la solidaritat dins del tema de l'educació i dins del tema de l'esport. Al final tindre una vida, ja no esportivament parlant, però una vida sana, saludable i damunt viure en un entorn on tot és bonic i preciós, doncs això fa que els pares estiguin contents, que estiguen segurs també els xiquets on viuen i que la societat en si siga millor. Si nosaltres mateixa, que som educadors, no fem per millorar tot el nostre entorn, doncs si no ho fem nosaltres, promocionant-ho i promovent-ho, qui ho té que fer? Al final sí que volem que Alcoi sigui una ciutat segura, bonica, on tot el món estiga pendent des de més, no d'un mateix. Al final, este món rotllo, al final, pensant sempre en el mercat, sempre en els demés i tal, doncs sabem que no és bo. Per tant, què millor que fer de la teva ciutat una ciutat agradable i solidària? Jo crec que ho has venut molt bé, agradable i solidari, aquesta flauca, tornem a mostrar així. Dia 28 de març, així posa a les 10, a les 9 els xiquets. A les 9 els xiquets. Si van els xiquets que vagin un poquet més pronte. Moltes gràcies, Àlex, per haver-nos contat tot. Esperem que vagi molt bé el tema de participants i estarem ahí pendents. Moltíssimes gràcies. Si la gent vol qualsevol informació, nosaltres el Facebook de la Dauca Solidària de Salle Alcoi va a 100, així que ahí ho tenen tot. Ahí ho tenen tot. Gràcies, Àlex. Gràcies a vosaltres.